Bueno, doncs Más Amics Sèrie va sortir a l'estiu de 2011 a la platja amb els amics. Els últims treballs que havia fet Llonganissa Produccions havien sigut més drama, més tristos, i tots teníem ganes de fer algun projecte per a fer riure a la gent, per passar estones divertides, i així, pues, parlant un poc, entre tots van decidir, pues, fer una sèrie, i una sèrie que estigués basada en l'humor. I d'ahí va sortir, pues, Más Amics. I el nom de Más Amics, pues, és per això, perquè som Más Amics. Amics. Què aporta el poble a la sèrie? Pues... tot. Podríem dir que el poble és l'essència de la sèrie. Els seus carrers, la seva gent, els seus comerços... nosaltres, ja que tenim en compte que vam néixer ahí, s'hem criat ahí, hem xuat, hem discutit, hem corregut, hem cridat, hem fet trastades, vale?, pels carrers del poble. I ara veure aquests carrers plasmats en una sèrie que pot veure tot el món, vale?, per a nosaltres és satisfactori veure com la gent es sent orgullosa quan reconeix este carrer, quan diu mira, mira, per allà he fet jo això, o mira, mira, està en ma casa. Pues és bonic, no? I també és una forma de una capsa de temps, no? Imagineu-se, d'ací 30 anys, fiquem un DVD de Más Amics i veguem com ha canviat el pont de l'entrada del poble, el poliesportiu, l'església. A lo millor no hi ha església d'ací 30 anys, que, no sé. No, però pues això és el sentir-se orgullosos, vale, del nostre poble. I qui sap si d'ací uns anys som famosos i tornem a picar cent. Bueno, si fórem famosos d'ací uns anys, evidentment, seria gràcies també a picar cent. I és de veres que hem basat algunes de les trames de la sèrie en fets que ens passen a nosaltres i a la nostra colla d'amics. Però la trama fonamental de la sèrie no està basada en cap de les nostres vides personals. De fet, cada actor que interpreta no té res a veure en el personatge. Bueno, alguno... alguno no puede ver. Sí, n'hi ha uno d'ells que és molt paregut al de la vida real. Però no anem a desvelar-ho, deixem que vosaltres ho adivineu. Així no és. Pues bé, nosaltres així tenim una premissa clara. I és que en cada capítol volem fer un guinyo o a qualsevol sèrie, o a qualsevol pel·lícula, o inclús a directors, ¿vale? No a qualsevol, sinó... Però sèries espanyoles, sèries, sobretot. Correcte, a sèries espanyoles. Jo sóc un incondicional de sèries espanyoles. I, bueno, pues Más Amics té un poquet, evidentment, de Los Serrano, té de Los Hombres de Paco, que ho veureu d'així poquet, no sé, té de La que s'avecina, i bueno, va, mira, vaig a tirar-me a la piscina. D'així poquet veureu un guinyo a Sherlock Holmes. I no, I ja no, no vaig a dir més. En tenim més, però no anem a dir-ho, no anem a dir-ho. Haureu de veure-mos. Bueno, pues lo normal es emetre un capítol cada mes, cada dia final de mes, però en aquest cas anem a fer una excepció i anem a fer una xicoteta d'estrena abans del dia oficial d'emitir-lo, perquè el dia 29 de juny a Picassent té lloc la Gala de la Joventut i, bueno, pues anem a emitir-lo ahí per primera vegada per a tota la gent que vinga a esta gala i després el dia 30 estarà el quart capítol disponible a la web per a tot el món, que ens segueix. Un dia després. Així que... ja sabeu. Pues depèn. Normalment des de que es grava fins que veu la llum passen 2 o 3 mesos. Sí, bueno, en teoria, no, en teoria. No, resulta que, mira, per exemple, van començar a gravar la sèrie a setembre, ¿vale? O sea, a setembre. Sí. I clar, el primer capítol el van emetre en març. O sea, imagineu els mesos que passaren. El dia de la Casa Cultura... Però bueno, ahir va ser per l'estrena. Ahir va ser per l'estrena, sí. Ho retrasarem un poquet des de veres per l'estrena. Però de normal, pues entre 3 o 4 mesos és la duració. Sí que és de veres que el que hem fet és intentar actualitzar la sèrie el més que podem. Per exemple, el primer capítol que era per a març, val? Resulta que com ja coneixíem, clar, com el van rodar en setembre, no sabíem si Zapatero continuaria, si continuaria Rajoy. Entonces el que van fer va, pues, una escena ràpida on clavem un gag de Rajoy, que havia eixit president. I això és el que fem. Jo això ho vaig traure del Súper. El Súper era una sèrie que gravàvem a diari, un xicotet trosset que tenia que veure en el que havia passat aquest dia. Nosaltres intentem fer alguna cosa així, però clar, a una escala més reduïda. Bé, abans de finalitzar l'entrevista sí que volíem dir que Más Amics formem 5 persones, ¿vale? El que passa és que encara que veieu així 3,
No me son tres. No. Pues bueno, per circumstàncies, dos persones han pogut vindre, i elles serien Àlex i Dàlio, que estarien així al nostre costat arropant-nos i que ens fan molta falta. També volíem dir-vos algo més, no? A seguidors de Más Amics, què es digueu? Que han de veure Más Amics. Ens heu de seguir Facebook, Twitter, YouTube... Tots els mesos a finals de mes, dia 30, dia 31, capítol de Más Amics, en duguem 3, puja a la red, el dia 30 de juny, el quart, i bueno, i què més? Què hem de dir-los? Que som... Massa amics! Que som massa amics! Que pare i continuament. Que bueno. Passa la nostra collada d'amics. Una anècdota és que ens passi. Va! Ja m'he dit. Vale. Que com que els últims treballs de Llonganissa Produccions havien sigut gravats...